he estat fent números i veig que si perdem avui no passa res. Haig de donar emoció a la Lliga. Ja hi som! Ja hem marcat! No, si encara en marcarem un altre. A veure, qui ha sigut? Yo, viste, es que quería dedicarle uno a mi novia. Es que vino a verme. On és? ¿Está allá? Home, aquella és la dona del Kun Agüero. ¿Ah, sí? Sí. Ah, no, es esa otra. Es que se parecen todas un poco, ¿no es cierto? Vigila! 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 Si no fos per tu, Víctor... Per cert, què hi fas aquí? Està a punt de xutar el Forlán? Tranquil, he calculat la trajectòria i segur que va fora. Que aplaudeixen? Va, vinga, va. ¡Gol! ¡Sí, senyor! ¡Que lo he visto! ¡Que está celebrando el gol del Athletic! No, és que m'ha agafat rampa. Sempre em passa. Mira. Sí, rampa. Rampa. A los huevos tuyos. Merda! No sé, encara acabarem guanyant. Ei! Àrbitre! Penal claríssim! Pero, mister, el penalti es a favor del Atlético. El fair play per davant sempre. Si l'àrbitre no ho ha vist, em veig amb l'obligació de dir-li. A més, José Valdés l'atura. Gol! ¿Viste? Es una desgracia. Home, no, és el que volíem, no? Donar-li emoció a la Lliga. Sí, tanta emoción que a este guionista de Cracovia le ha dado un infarto. Ostres, potser sí que ens està passant, no? Ei, la setmana que ve guanyem, Tornem a guanyar segur. No pateixi. Pero escucha,